Hola, benvinguts a aquest programa de l'Escola de Periodisme del 9-9. Amb aquest programa posem fin i final aquests dies que hem estat aquí, a les instal·lacions del 9-9, aprenent moltes coses i treballant sobre el periodisme i el mitjà de comunicació. Hem pogut treballar amb els seus professionals que ens han explicat coses sobre la matèria, com ens han vingut a explicar com funcionaven els materials, com funcionaven els aparells, com fer una retransmissió esportiva, etc. Hem fet tele, ràdio i diari. En el programa d'avui abordarem diferents temes, com per exemple una entrevista inicial amb el meteoròleg Manel Dot, i seguirem tot parlant sobre la música i les seves tendències, concretament sobre el K-pop, un tema molt freqüent aquest 2023. I amb motiu dels 45 anys anuals del 9-9 hem fet entrevistes als seus treballadors, hem vist què es cou a la redacció, així fent un vídeo que ara tot seguit en podrem veure el seu resultat. Pin. Pom. Am. El 9-9. Nom i cognom? Natàlia Pesguinovart. Quina és la teva feina aquí al 9-9? Soc la responsable d'informatius del 9TV. Quants anys fa que treballes aquí? En plantilla fa 17 anys. Vaig començar a col·laborar abans. Tens alguna notícia que recordis amb tots els seus detalls? Una de recent, perquè em va impactar molt, el crim d'un noi jove a Sant Hipòlit de Voltregà. Què faries si no fossis periodista? No ho sé gaire, perquè sempre he volgut ser periodista, però potser faria de perruquera. Ping. Pom. Am. El 9-9. El teu nom i cognom? Martí Rubiró. Quina és la teva feina aquí al 9-9? Ara mateix, coordinador del 9 Televisió. Quants anys fa que treballes aquí? Treballar de forma fixa deu fer 9 anys i col·laborant des del 2009. Tens alguna notícia que recordis amb tots els seus detalls? Recordo moltes, però potser el que em va impactar més va ser la primera realització en directe de la cavalcada dels Reis de Vic. Què faries si no fossis periodista? Doncs no ho sé, suposo que treballaria en el món de l'audiovisual, però no et sabria dir en quina branca exactament. I què volies fer de petit? De petit crec recordar que volia ser primer futbolista i després professor. Pin. Pom. Am. El 9-9. Nom i cognom? Clàudia Dinarès. Quina és la teva feina aquí al 9-9? Doncs ara mateix sóc a la redacció del nou informatiu. Quants anys fa que treballes aquí? Vaig entrar per la porta ara fa 8 anys, el 2015, i em farà uns 6 que hi sóc de forma fixa. Tens alguna notícia que recordis especialment? Recordo molt l'agost del 2017, quan hi va haver l'atemptat a Barcelona, que hi va haver una primera furgoneta aquí a la ciutat de Vic i hi va haver una mica de xou. Què faries si no fossis periodista? Doncs no ho sé, segurament intentaria ficar-me en el món de la cultura, dels espectacles, però mai sobre l'escenari, sinó a darrere. Què volies ser de petita? No volia ser res en concret, però sí que sempre deia que volia una feina que cada dia fos diferent. Pin. Pom. Am. El 9-9. Nom i cognom? Guillem Freixa. Quin és el teu treball aquí? Soc redactor de Política i Societat. Quants anys fa que treballes aquí? Fa 4 anys ara mateix. Tens alguna notícia que recordes? Ara recentment, quan van començar a treure aigua de Sau, que ho vam dir nosaltres primer, i bueno, llavors tothom va anar explicant tot el que havíem nosaltres també explicat, diguem, en primícia aquí al 9-9. És una notícia recent i que va ser xula d'explicar i que em va agradar, perquè aquests temes del medi ambient també m'agraden. Si no fossis periodista, què series? Seria segurament historiador o historiador de l'art o una cosa d'aquestes. I de petit volies ser? Vaig voler ser moltes coses. Vaig voler ser pastisser, metge, advocat, professor, historiador i al final periodista. Pin. Pon. Am. El 9-9. Nom i cognom? Laura Serrat. Quina és la teva feina aquí al 9-9? Soc redactora de Política i Societat. Quants anys fa que treballes aquí? Un, pelat. Tens alguna notícia que recordes? Sí, fa encara no 15 dies a la Junta Electoral amb el tema dels símbols independentistes, que va ser mig d'investigació i ho vaig portar jo i em va agradar molt fer això. Què seria si no fores periodista? Hòstia... Il·lustradora, segurament, o escriptora, però no em guanyaria gairebé la vida, la veritat. Què querías ser de niña? Vaig començar per advocada, perquè m'agrada molt discutir, i després vaig passar per escriptora i al final he acabat amb... Ping. Pom. Am. El 9-9. Nom i cognom? Aleix Castells.
Quina és la teva feina en el nou? Redactor de política, societat i també d'esports, quan en deixen. Quants anys fa que treballes aquí? Fa poc temps, posem 2 mesos. Tens alguna notícia que recordis? Potser, com que m'agrada més el tema d'esports, alguna crònica, algun partit de l'equip del meu poble, que és Taradell, doncs ho recordo amb especial alegria. Quan guanyen, evidentment. Què faries si no fossis periodista? Segurament jugador de bàsquet, si les condicions fossin més òptimes. I si no és també o escriptor o historiador, no ho tinc clar. I què voldries ser de petit? De petit, jugador de bàsquet, però ja veig que no va arribar on vaig poder. Pin. Nom. Am. Nom i cognom. És la teva feina aquí? Ja, pràctiques. Alguna notícia que recordis especialment? Bueno, doncs la meva primera entrevista que vaig fer perquè el 9-9 que vaig va ser en Llucià Ferrer. Quants anys portes treballant aquí? Porto des del juny d'aquest any. Què series de petit? Advocat. I què faries si no fossis periodista? Seria administratiu. Hola, benvinguts. Estem aquí a un altre dia amb una entrevista amb un observador meteorològic, Manel Dot. Hola, Manel, què tal estàs? Hola, bé, passant calor. Ara que ve una onada de calor, per què no millor parlar de la calor i de la sequera? Quins pobles de la comarca ha arribat a més temperatura? En general, els punts com, per exemple, Gurb, que ha passat dels 42,4, per exemple, Gurb, o les escoles, tenim diferents observatoris a nivell de la comarca, i els que han baixat, els que han pujat més aquests dies d'aquesta onada de calor, doncs va ser, per exemple, Gurb, Sant Martí Sescors, Sant Vicenç de Torelló, Roda de Ter, Vic, o sigui, que han superat els 42 graus. A Vic vam quedar amb 41,1, que és, bueno, en un mes de juliol és rècord, per una dècima, però és rècord. Per què creus que la temperatura ha arribat tan alta? Això és per, generalment, ja ha passat altres vegades, no és aquest el primer cop, potser és dels més forts que hem tingut, però això són onades, són bombolles d'aire càlid que venen de l'Àfrica i que s'agafen, pugen per la Mediterrània i se situen, doncs, bueno, fins allà on arriben, no? A vegades arriben fins i tot a Centre Europa. Aquest ens ha afectat de ple a nosaltres, sobretot abans d'ahir, i es va arribar, doncs, amb màximes, doncs, extremes, i en algun, bueno, si parlem no només de la comarca, sinó parlem del cantó de Lleida, allà es van fregar, van passar dels 45-46 i algun punt, no, 45-46 graus sí que es van tenir. O sigui, depèn, aquestes bombolles d'aire càlid, que a més porten pols en suspensió, que queden uns dies tots encleixats, que encara afavoreix més que pugi més la temperatura, doncs, bueno, sol passar això, d'en quan en quan ens en passa. En portem 3 ja aquest any. Últimament, i l'any passat sobretot, n'hi van haver-hi moltes. Creus que ja ens hem d'anar acostumbrant a aquesta calor? Home, jo fa molts anys que estic mirant, que miro el temps. Hem tingut algun altre any, com va ser el 1983, aquest va ser més degut sobretot a un incendi que va haver-hi aquí a Taradell, van pujar molt les temperatures, i hem tingut alguna altra onada forta de calor. Poder tant com ara, o tan sovint com ara, no. I crec que sí que ens hi hem d'anar acostumant a que en tindrem més. Com vas arribar a ser observador meteorològic? Ostres, jo des de molt petit m'agradava el temps. N'hi ha, doncs, que els agrada, no sé, el futbol o el que sigui, no? Jo, el meu era l'astronomia i la meteorologia. Vaig començar amb astronomia, però allò és tan gran que al final vaig dir toquem de peus a terra i mirem més la banda, la capa nostra de la Terra, i llavors em vaig dedicar més a la meteorologia. Jo podia tenir entre els 8 i els 10 anys ja tenia un termòmetre penjat a la finestra i mirava a veure quin temps feia. O, per exemple, estava en un carrer d'aquí Vic, el carrer Sant Pere, que toca pràcticament al riu, i hi havia, ara, per exemple, no n'hi ha pràcticament de cops de rius, però llavors hi havia molt més cops de rius, hi havia més llevants, els llevants portaven molta més aigua, sobretot la tardor, setembre, octubre, novembre, i pujava al riu i quedaves bloquejat per baix, no podies sortir, perquè quedaves bloquejat per la pujada de l'aigua, i baixava tota l'aigua del que és la plaça, el ram d'hospital, i, clar, quedaves tancat per dalt i per baix. O sigui, l'aigua que baixava de la plaça, com que era un carrer que desembocava cap al riu, doncs quedaves sitiat pels dos cantons. Llavors allò em va fer molta més l'afició de meteorologia, no? Fer rumiar més a veure per què passava i això, i m'hi vaig enganxar gràcies a això.
Amb quanta anticipació pots predir el temps i el clima? El clima és una cosa, el clima és una altra. Sembla que el clima sempre són dades recollides com mínim de 30 anys en un observatori. El temps és el temps actual, o el que pot fer, o el que ha fet en 3 o 4 dies últims, no? A veure, predir el temps, doncs home, a veure, 3 o 4 dies, a veure, jo faig alguna predicció, sóc aficionat a la meteorologia, més observador que fer prediccions, però sí que un cop has vingut tants anys en un punt, doncs coneixes una mica l'entorn i saps més o menys el que passarà, no? Per exemple, els pagesos o els homes de Mart, els pescadors, eren els millors meteoròlegs que hi havia abans, quan no hi havia tanta tecnologia. Ells es fixaven doncs, molt en el cel, els hi anava la vida, o els hi anava el menjar, no? I llavors es fixaven, doncs, si un núvol sortia d'un cantó, sabien que allò podria portar pedregades, o que podria portar aigua, o que no podria portar aigua, en fi. Era una manera de saber, doncs, o d'aprendre a fer prediccions. Les prediccions que fem ara, home, tenim molts estris, hi ha moltes... tenim molts aparells electrònics, hi ha satèl·lits, hi ha de tot ara per fer una predicció, o per exemple, quan s'acosta doncs, una tempesta, veus a venir amb el radar, si calcules una mica pots saber que d'aquí una hora t'arribarà a sobre. Això no vol dir que un dia faci una ventada i se t'ho endugui tot, no? Però generalment el que és diari és molt fàcil ara, no? És molt més fàcil. I per dir 3, 4, 5 dies, també déu-n'hi-do es pot fer. És bastant difícil, ja que qualsevol dia doncs, bueno, pots fer la previsió, per exemple, en teoria demà de ploure. A la tarda hauríem de tenir un llamp i un tro també. És bastant segur que passi al Ripollès, nord d'Osona, i que ens arribin aquí. Però a veure, a vegades el vent doncs, va d'un cantó a d'un altre i millor t'afecta doncs, la part de roda cap a Cabrerès i aquí no et fa res. O sigui, són aquelles tempestes de fenòmens molt locals que les pots preveure que passaran, però no saps exactament on passaran. Vull dir que és una mica una loteria. Per què creus que de vegades les prediccions meteorològiques resulten inexactes? No, inexactes no ho diria. S'encerta, segons diuen els tècnics, un 80%. Cada vegada més apareix, tal com deia, per mesurar l'atmosfera i veure si t'arriba o no t'arriba. O sigui, hi ha més paràmetres per poder fer càlculs, bueno, per exemple, amb ordinador, no? Els americans que fan, i Europa també, que fan prediccions per 3 mesos. És difícil, però no, els càlculs que fan solen ser bastant fiables. Ara, això no vol dir que en 3 mesos t'ho encertin jo. Màxim una setmana, crec que sí que són fiables, més d'una setmana i és més difícil. Però s'encerten bastant, eh? Quines fonts utilitzes per preparar els seus pronòstics? Els meus? Bueno, tots anem a mirar el Meteosat, internet. Internet ara és el màxim. I és com abans miràvem el cel, també mirem el cel, eh? Depèn, hi ha... Bueno, i els animals també t'ajuden molt, eh? Les formigues, els ramats de xais, els ramats de cabres, les vaques, depèn del que fan, t'anuncien que hi pot haver un canvi de temps també. O sigui, ara deixant l'electrònica, si ens fixéssim una mica més en la natura, cosa que no fem, doncs, o més antic sí que ho fem, doncs, per exemple, una formiga, les formigues quan t'aixequen el niu, si el niu està arran de terra i van fent, no pateixis que no senyalen pluja, però és bon senyal. Però si t'aixequen el niu molt alt, pots estar segur que tard o d'hora arribarà pluja. Les orenetes, per exemple, quan volen baix, i és una manera també de saber-ho, generalment cacen mosquits, no? Per cert, que les orenetes cuidem-les perquè es mengen d'insectes, 1.100 insectes diaris cada una. Vull dir que cuidem-les que val la pena, si no ens atacaran els mosquits a nosaltres. Que assenyalen el temps, sí, perquè generalment quan veus que cacen els mosquits en l'aire, doncs vol dir que no hi haurà un canvi de temps. En canvi, si veus que volen baix, què passa? Doncs passa que vol dir que hi ha més humitat a l'atmosfera, aquesta humitat se'ls posa a les ales, en els mosquits, i pesen una mica més i han de volar més avall. Doncs això és un senyal de canvi de temps. Com veiem que les orenetes volen baix, cacen els mosquits, doncs vol dir que és un canvi de temps. O sigui, hi ha maneres de saber-ho sense tanta electrònica, i s'endevina bastant, eh? Vull dir, tant o més que les altres.
Hi ha altres animals, els animals, allò que deia de les vaques, les cabres, quan es reuneixen, solen senyalar la tempesta. I això ens ho diria qualsevol persona de cap pagès de camp que tingui vaques o que tingui o de xais, ens ho podríem confirmar. I és bastant exacte. O sigui, no tot és electrònic, eh? O sigui, amb la vista també pot ser detectar si pot haver-hi un canvi de temps. Bueno, pues moltes gràcies, m'ha agradat molt, he après moltes coses i bon estiu. Moltes gràcies, i ja saps, si mai necessites res, pots comptar amb mi. Vale. Ara vindrà d'una pas a música amb la Carol i l'Astrid. Hola, estamos aquí en esta sección del programa para hablar un poquito de música y de las tendencias musicales de este 2023. Estamos con Astrid Arroyo, que nos va a hablar un poquito del K-pop. Hola, doncs sí, com així, parlem una mica sobre el K-pop, què és, i al final hi haurà un petit recopilatori de cançons. Bueno, para iniciar, que hay una pregunta que nos hacemos mucho, que es ¿qué estrategias se utilizan en este 2023 para promocionar la música? Y ahí llegamos a los superfans, que son personas que consumen a ciertos artistas más que otros. Mismo Spotify for Artistas dijo que el 5% de la base de fans de un artista escucha 6 veces más sus canciones que el resto. Entonces, los medios, los que buscan para promocionar más a los artistas, es que la gente cree un vínculo y un vínculo con el artista, haciendo que compre contenido exclusivo, marca, todo lo que implica la promoción del artista, porque se siente más junto a él. Entonces, es para movilizar a los superfans. Las marcas deben tratar de dar acceso exclusivo a los artistas que aman. De ahí la creación de Meet and Greets antes de los conciertos para que se tomen fotos con el artista, que tú puedes formar parte de un grupo pagando para escuchar la música antes que los demás de tu artista favorito. ¿Ens podrías decir quiénes son los estilos musicales más escuchados de este 2023? Hacemos un listado de cuáles son los géneros más escuchados para este 2023 y encontramos que está uno a nivel de España que se denomina el nuevo folk, que empezó con Rosalía, una artista catalana, que empezó a hacer música nueva a partir del flamenco. Entonces empezaba a retumbar en nuestras cabezas cómo ella adaptó el flamenco a la nueva generación. Y muchos han seguido sus pasos. Uno de ellos fue C. Tangana, que no se tardó en dar golpes con temas como Me Matan o Ingobernable, que iniciaban su etapa más folclórica. Parece que estamos en una etapa nostálgica, focalizada en la renovación de sonidos de tiempos atrás. Otro de los géneros más escuchados a nivel mundial es el pop, con artistas como Taylor Swift, Harry Styles, Miley Cyrus, que dan a la cabeza y que hacen el pop y sus sonidos unos tener en cuenta durante los próximos años. Al ser figuras tan grandes y expuestas, muchos son los nombres que recogen sus testigos musicales para seguir transformando día a día el pop en base a cómo ellos lo hacen. El tercer género, que es muy popular a nivel mundial entre los jóvenes, es el reggaetón. Tiene sus inicios en Puerto Rico, aunque tras la popularidad que alcanzó el reggae y el hip hop, este es como un nuevo género que viene ligado con lo que es el hip hop, el rap, y artistas como Bad Bunny, Arcángel, se plasman en este mundo del reggaetón para hacerlo a nivel mundial. Por último, para cerrar la lista, aunque parezca que no, uno de los géneros más escuchados en este 2023 es la electrónica. El género de la música electrónica comprende a su vez numerosos subgéneros como es el techno, el trance, el dance, el EDM. Y dentro de la electrónica, los artistas que más destacan son The Blaze, Fred Again y Paul Kalkbrenner. Y pues ahorita vamos a pasar con Astrid, que nos cuente un poco también de un género que está incursionando mucho para este 2023, que es el K-pop. Doncs sí, com has dit, és un gènere que cada cop està prenent més força a nivell mundial, no només a Corea. Segur que tothom ha sentit a parlar de BTS, Blackpink, EXO, Twice, i són grups de K-pop molt populars en el moment. Tot aquest gènere va començar aproximadament als anys 90, que va ser quan es va començar a desenvolupar el K-pop actual. I podem dir que el K-pop es divideix en 4 parts, en 4 períodes. La primera generació, que és la que va dels anys 90 fins als 2000,
i és on es comença a desenvolupar doncs, tot el concepte que tenim ara sobre K-pop, com poden ser els grups d'idols, les promocions d'àlbums, entre d'altres. La segona generació, que va dels 2000 fins als 2012, més o menys, és l'edat daurada del K-pop, o sigui, és la... on va agafar molta popularitat a nivell asiàtic, i grups com Girls' Generation, Super Junior, doncs van agafar... van aconseguir portar el K-pop cap a Occident, sobretot a Estats Units. Algo que me parece muy curioso que menciona Street es lo que yo había explicado antes sobre las estrategias a los superfans. En el K-pop manejan mucho el tipo de merchandising y de objetos para los conciertos. ¿Qué sabes de eso? ¿De cómo manejan eso, más o menos? ¿Qué venden en los conciertos? Bueno, los conciertos, donde siempre hay el lightstick, o pósters, o venden los álbumes mateix, o también fan los meet and greet, como muchos otros cantantes. I bàsicament, doncs, això és el que hi ha. També hi ha aplicacions concretes per parlar amb ells, on has de pagar per poder, per exemple, tenir una videotrucada o simplement chatejar una mica. ¿Y es un mito o una realidad que en el mundo del K-pop hay que ser un artista muy completo? ¿Hay que bailar, cantar, tocar instrumentos o no es necesario? Sí, això és el que seguíem les generacions. La tercera generació és la que va internacionalitzar tot i, per exemple, van néixer artistes com BTS. I la quarta és la generació on hi ha més artistes complets, o sigui, els artistes en general saben cantar, saben ballar, saben fer rap, fins i tot alguns modelen, actuen, toquen instruments. Per ser un bon artista ho has de saber fer una mica de tot. Y de todos esos grupos de K-pop que mencionaste, ¿cuál recomendarías tú más personalmente? Personalmente, el que me agrada más a mí es Tomorrow by Together, o sigui, el concepto que tienen y en sí, como son ellos de personalidad, son muy caóticos, son muy entretenidos. Y a nivel de música, doncs, la seva música es muy buena, o sigui, hi ha de todos los estilos y también las seves letras. T'identifiquen molt, perquè de vegades pot semblar que el K-pop potser només és, no sé, Dynamite de BTS i cançons així, però en realitat hi ha moltes altres cançons, molts artistes que no veiem, però que són molt bons i tenen cançons doncs, amb les que et pots identificar i sentir-te part d'alguna cosa. I de totes aquestes, qual és tu cançó favorita? És molt difícil, però... Si he de dir una cançó que potser el significat m'hagi tocat més, diria Drama de TXT. I doncs crec que és una cançó doncs, que et pot identificar molt, en el sentit de que la cançó parla de tenir un grup d'amics que no t'accepten i llavors doncs, és algo que de vegades passa i doncs és molt... Te identifico. Con esto podemos concluir que la música es algo que se ve en todo el mundo y que tú puedes conectar mucho con el artista cuando ese sentimiento que él quiere transmitir te pasa a ti también. Sí. Entonces, le recomendamos mucho que escuchen a TXT y todas sus canciones deben ser realmente buenas y ojalá se identifiquen con ellas. Doncs sí, y ahora para acabar con esta sección, si te sembla, doncs... he portat un recull de diferents cançons de K-pop en general i doncs res, esperem que us agradin. Vamos a verlas.
falset. Give me more. Give me more. Down, make it bounce. 지금부터 fly. 좀 더 나 spicy. 청양고추 fry. I'm super shy. Bé, doncs acabada la secció de música, tot seguit donem pas a la segona secció del Vox Populi d'avui, dels treballadors del 9-9. Ping. Pom. Am. El 9-9. Nom i cognom. Víctor Palomar. Quina és la teva feina al 9-9? Soc el director de l'edició d'Osona i el Ripollès. Quants anys fa que treballes aquí? Molts, 30 anys aproximadament. Tens alguna notícia que recordis especialment? Durant molt temps vaig fer notícies de successos i com que són d'aquestes impactants, doncs sempre són les més morboses. No sé, ara fa pocs dies recordava això, un segrest que hi va haver aquí a la ciutat i que quan els policies el van aturar, un es va aixecar la caputxa i es va disparar. O el segrest d'Olot, que el vam seguir amb molt fil per randa i el vam intentar seguir molt bé des d'aquí al diari. Potser serien aquestes notícies de successos, com que són molt cridaneres, però bueno, he fet esports, he fet política, he fet de tot, i hi ha notícies destacades de tot. Què faries si no fossis periodista? Segur, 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 advocat, perquè ja quan estudiava periodisme, quan vaig decidir estudiar periodisme, ja tenia el dubte de si fer dret, i quan vaig acabar la carrera vaig començar la carrera de dret. I ara encara, moltes vegades, encara em van demanant aviam si ho faria o no ho faria la carrera de dret. Què volies ser de petit? Ostres, saps que no, quan m'ho demanaven no ho sabia mai, però suposo que com tots els nens, no? Alguna època bomber, alguna època, no sé si policia, si futbolista, alguna cosa d'aquestes. Pim. Pon. Am. El 9-9. Nom i cognom. Jordi Vilarrodà. Quina és la teva feina aquí? Soc el cap de la secció de cultura. Quants anys fa que treballes aquí? Bastants. 30? Pot ser. Tens alguna notícia que recordis? Ostres, moltes. No ho sé, moltes. Què? Una cosa que em fa il·lusió, haver conegut escriptors com en Martí Pol i haver pogut estar amb ells, parlar amb ells, entrevistar-los. Què faria si no fossis periodista? Jo anava per profe de català d'institut. Probablement seria un profe de català d'un institut. I de petit què volia ser? De petit potser m'agradava més això, pensar que seria mestre o professor, però de seguida de jove, o sigui, ja no de petit, quan tenia la teva edat ja volia ser periodista. Pim. Pon. Am. El 9-9. Nom i cognom. Jordi Bauxells. Quina és la teva feina aquí en el 9-9? La meva feina aquí és la de comercial de publicitat, vendre anuncis. Hace quant et quedaves aquí? Com? ¿Cuántos trabajas aquí? 5 años. ¿Tienes alguna noticia que recuerdes? Bueno, jo, sí, una notícia que recordo és la que vaig fer jo, la que vaig escriure jo, perquè clar, és important. Que va ser per la jubilació d'un conserge d'aquí de l'Escola d'Art. ¿Qué sería si no trabajaras aquí? Director de cine. I futbolista. ¿Y qué quería ser de niño? ¿Qué quería ser de niño? Informático. Ping, pam, amb el 9-9 TV. Nom i cognom. Anna Tanyà. Quina és la teva feina al 9-9?
Estic a la part de màrqueting, portant el club del subscriptor, i alhora també estic a redacció, al diari. Quants anys fa que treballes aquí? Ara ja farà 3 anys. Tens alguna notícia que recordis? A veure, en tinc diverses. Potser la que més, quan em van demanar cobrir el Cabró Rock, perquè jo n'hi havia anat mai i realment va ser un regal. Què faries si no fossis periodista? Seria professora d'universitat, que ho soc, però ho seria més. I de petita què volies ser? Peluquera. Pim, pom, am, alolol. Com et dius? Isaac. Què més? Moreno. Quina és la teva feina aquí al 9-9? Només una. Soc periodista i faig diverses coses. Porto la secció d'economia del diari i també faig un programa aquí a la ràdio. Quants anys fa que treballes aquí? 19. Tens alguna notícia que t'hagis quedat amb tots els detalls? Segurament moltes. Clar, perquè al llarg de tants anys passen moltes de coses. Però ara, no ho sé, no, que em vingui al cap ara així recent. Clar, una notícia que he treballat molt i que m'he escrit molt últimament, per exemple, és la fallida de Can Casaus en Montesquieu. Si no fos periodista, què series? No sé, estaries en un supermercat, no sé, camioner, no sé, saber. D'acord, què volies ser? Bomber. I també repartidor de votar, sí. Pin. Pom. Am. El 9-9. No vinc un nou. Guillem Rico Campàs. Quina és la teva feina aquí? Soc redactor d'informatius de la tele, presento un programa que es diu Torn de Tarda a la Tarda, i també faig coses al diari i ja, i a l'escola de periodisme. Una notícia que recordes amb tots els seus detalls? Recordo els atemptats, sobretot els dies que quan es va saber que eren de Ripoll, d'estar molts dies allà a Ripoll, que eren el 2017, i també del 2017 el referèndum, les manifestacions que hi van haver, que es va omplir la plaça molt fort, i de molt al principi un apunyalament que hi va haver a Torelló, que vam trobar fins i tot el ganivet que el van amagar en un lavabo d'un bar, i això també em va impactar una mica, que va ser poder dels primers successos que vaig cobrir. Què faria si no fossis periodista? Seria professor, segurament. Si pogués d'història o de català. Què volia ser de petit? Volia ser professor, també d'una època volia ser cuiner, però ara ho diu cuinar, vull dir que no sé què em va passar pel cap en aquell moment. Bueno, doncs fins aquí el programa. Bé, doncs fins aquí el programa d'avui. Esperem que us hagi agradat veure'l, tant com a nosaltres fer-lo, i des de l'Escola de Periodisme us desitgem un bon estiu.